Avui passarem el dia a Badajoz i ja estem a l'estació esperant el tren que ens hi ha de portar. El viatge acostuma a durar uns 30 minuts i un cop arribats es començarem per l'Alcazaba i anirem baixant. Un cop arribats, hem agafat un bus que ens ha deixat al Parc de Castelar i el visitarem. I després agafarem un taxi que ens pujarà fins a l'Alcazaba, que de fet és on es començarem la visita a Badajoz. Vist el parc, hem pujat a un taxi que ens ha deixat a la plaça Alta, que és on està l'entrada a l'Alcazaba. Aquesta és la plaça més emblemàtica de Badajoz. Data del segle XV. Es creu que està construïda sobre les cases de la ciutat islàmica. Hi ha arxius que asseguren que s'hi van celebrar actuacions sacramentals, carreres de cavalls, representacions teatrals i execucions. Durant l'edat mitjana, l'espai va ser soc i mercat, i encara es poden veure els ròtols de l'antic mercat. Al seu entorn es situava el call jueu de la ciutat. El 1699, el bisbe Marín de Rodezno va financiar la reforma promoguda pel Consell, amb la construcció al costat sud de 3 edificis amb portals i decorats amb esgrafiats de motius geomètrics. Abans d'entrar a l'Alcazaba, dinarem en un dels restaurants de la plaça. Vista la plaça, ara ens disposem a entrar a l'Alcazaba àrab, que és un dels imprescindibles llocs a visitar a Badajoz. Es tracta d'un recinte emmurallat construït durant el segle XII pels musulmans, i aquí hi van viure els monarques del regne de Badajoz. Ja a l'interior de l'Alcazaba ens trobem amb un dels museus recomanables de visitar, que és el Museu Arqueològic Provincial. Està ubicat al Palau dels Comtes de la Roca, a l'interior de l'Alcazaba, i mostra una gran col·lecció de peces arqueològiques trobades a la província. Cada sala està dedicada a un període en concret de la història de la província i de la ciutat. Dades i curiositats de l'Alcazaba de Badajoz. Va ser construïda l'any 875 sobre un assentament visigot i està situada sobre el turó de la Muela, la qual suposava clarament un lloc estratègic des del qual controlar el pas des de l'altiplà de Castella cap als territoris de Portugal i Andalusia. La més important de les seves torres és la coneguda com la d'Espantaperros, utilitzada com a model en la construcció de la Torre de l'Or de Sevilla. Situada al costat de l'Alcazaba i els jardins de la Galera, és d'origen almohade i era un lloc de protecció i vigilància. El seu nom més popular ve del fort so que feia la campana de la torre per avisar els cristians dels cultes i que espantava els infidels a qui mal anomenaven gossos. Abans de començar a baixar cap al centre de la ciutat, entrem als jardins de la Galera, que estan a tocar de l'Alcazaba, i que és un recinte amb un jardí àrab que data del segle X, ubicat entre la torre Espantaperros i l'inici del recinte avaluardat de la ciutat. A més, són uns jardins amb un gran nombre d'espècies que són dignes de veure, sobretot a les èpoques de floració. Badajoz té el recinte emmurallat més llarg d'Espanya, amb una longitud de 6.500 metres de muralla. És un monument de tipus ovalat,
la construcció del qual va començar amb objecte de protegir la ciutat i que va ser reforçat als segles posteriors, sent la seva major part de l'època almohade, segles XII i XIII. Ja sortint de la part alta de la ciutat i anirem baixant fent ziga-zaga per aquests carrers de la part antiga de Badajoz, que són estrets però molt bonics, amb edificis i façanes singulars que van sorgint al nostre pas. La ciutat de Badajoz, assentada al costat del riu Guadiana, va ser fundada l'any 875 pels musulmans, encara que hi ha evidències d'assentaments anteriors. L'època musulmana es va caracteritzar per períodes de governs més o menys independents i les lluites amb el poder central, que no era altre que el califat de Còrdova. També van tindre guerres amb regnes musulmans com el de Sevilla i Toledo, etc., per acabar a mans dels regnes cristians de Portugal, Lleó o Castella. Després de la conquesta cristiana pel regne de León, Badajoz va canviar la seva posició estratègica en trobar-se al costat de la frontera amb Portugal i va tindre un paper molt destacat en les relacions entre els dos regnes peninsulars. Tot passejant, hem arribat a la plaça d'Espanya, que ha estat el punt central de la ciutat durant tota la seva història. En ella hi trobem la catedral de Sant Joan i la seu municipal. En aquesta plaça hi desemboquen alguns dels principals carrers del casc antic de Badajoz. Gran part dels edificis d'aquesta plaça estan protegits pel seu valor patrimonial, des de la catedral o l'Ajuntament fins a exemples del modernisme, passant per l'estil tradicional decimonònic. La zona sobre la qual s'assenta la plaça Espanya es coneixia anteriorment com el Camp de Sant Joan i comença a adquirir importància ja a la segona meitat del segle XIII, quan es va decidir construir aquí la nova catedral, la catedral de Sant Joan Baptista, que substituiria la que es trobava dins de l'Alcassaba. L'obra es va iniciar al segle XIII i no seria acabada fins al segle XVIII. Ara anem cap a la plaça de la Soledat, que va ser el centre de l'activitat comercial de la ciutat, des de finals del segle XIX fins a l'actualitat, donant lloc a magatzems importants majoritàriament destinats a la venda de teixits. Aquesta plaça té varis edificis singulars. Un d'ells és el de la Giraldilla, que va ser construït per la família Cancho i va servir tant de residència com de magatzem comercial. Se'ns han passat les hores que teníem per visitar Badajoz volant i estem molt cansats. Així que ja anirem baixant cap a la Porta de Palmes per allí agafar un taxi que ens porti a l'estació.
Porta de Palmas és una porta d'accés monumental de la muralla que envoltava la ciutat de Badajoz. La finalització de la seva construcció data de 1551 i és un dels monuments més representatius de la ciutat. Estem esperant el tren per tornar cap a Mèrida, doncs demà marxem a passar els 5 últims dies a Càceres, on visitarem també alguns pobles de la rodalia.